Ja, si heu arribat fins aquí, està molt bé, ja estem a l'equador de l'Espora de Tàrrega. La següent ponència és un debat, una conversa, entre en Bernat Mayent, doctorat en economia. Crec que especialment tens un doctorat molt peculiar, que és la relació entre economia i llengua. Sí. I en Víctor Puig, que és molt conegut darrerament pels seus vídeos al seu canal de YouTube com a comunicador. Va escriure a la GBNC fa una pila d'anys, una persona que sempre ha estat on el país ha necessitat la TN. Sense més dilació, us deixo amb ells. Crec que parleu de llengua i país, oi? I el fet demogràfic. Vinga, endavant. Gràcies, Guillem. Guillem, em portes la cabida, vostè? Bé, escolteu, jo sobretot acompanyaré en Bernat perquè pugui exposar que al final és l'especialista i hem tingut unes ponències de molt nivell, per tant, doncs continuem per aquí. A part d'economista més tu ets dels que compleix, tu tens 3 fills. Sí, soc pare del tercer, no fa ni 2 mesos, va néixer el 5 d'octubre, el meu tercer. Perfecte. Doncs, per tant, encara hi ha molt traïdor a la pàtria, segons perquè encara no arribem al quart, per tant, s'hi hem de posar. Molt bé, doncs, escolta, endavant, com ho vols plantejar, això? Volies exposar, per començar, el tema demogràfic o des de la banda de la llengua? Farem una mica de converses Banc Sabadell, com podeu veure. Esperem que acabi igual, que els espanyols no ens ho robin. Exacte. I llavors, bé, primer parlar de la importància de la demografia, perquè és que pot semblar redundant, però de vegades no ho és tant. Això és un fet inèdit, que estiguem aquí fent una escola de tardor parlant de demografia a Catalunya, i després ens centrarem en les dues grans potes que té la demografia, que és d'una part l'immigració i fluxos, i de l'altra part la natalitat. Llavors, la idea d'aquesta, vincular-ho, evidentment, amb llengua, no? Llavors, clar, jo comentava una mica quan parlàvem abans de fer aquesta conferència que a Catalunya hi ha hagut un tabú, realment, respecte a la demografia. És a dir, ha fet com por parlar-ne en tots els aspectes. Crec que hem viscut amb una mena de posthistòria de Fukuyama on, no sé, el poder dur, diguem-ne, es parla del soft power i el hard power, doncs el poder dur ja no importava, tot era poder tou, i ara aquest poder tou era el mantra de la integració. Llavors, per tant, per què has de parlar de demografia quan tots som catalans? Vull dir, no hi ha cap problema aquí demogràfic. I llavors, crec que va molt bé que fa 2 dies, justament, segurament molt ho sabeu, va sortir noves dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població. Es va presentar la primera part al febrer i fa 2 dies ja va sortir a nivell territorialitzat que la Renaixença Demogràfica hem fet algun tuit. Crec que, si no me recordo malament, àrea metropolitana de Barcelona estem al 24% d'ús de català i, vaja, tot arreu està regulada. I el primer punt que jo volia destacar és que, fixa't que l'enquesta, que es va fer el 2003, la primera edició, i és cada 5 anys, es diu enquesta d'usos lingüístics. I a Catalunya, la llengua sempre és una qüestió d'ús. Tu no ets català, tu ets catalanoparlant, és a dir, tu no ets, tu fas. Aquesta idea com liberal de tu pots ser el que vulguis, en tant que tu decideixes. Llavors, per això és un ús lingüístic, no és enquesta lingüística o etnolingüística de Catalunya. La divisió cultural i no ètnica. Exacte. O sigui, ja et diu molt. Tu vas a Bolzano o a altres països, a Bòsnia-Hercegovina, i allà et diuen, saps, tu ets d'una cosa, ets de l'altra. És cert que estem en un context que no hi ha uns blocs tan monolítics, però, coi, s'ha de parlar de demografia, no? I crec que a Catalunya qui impera a nivell acadèmic és la sociolingüística i no la demolingüística, diu molt, no? És a dir, és els fets socials que passen. Una pregunta, amb aquesta enquesta, i perdona, perquè clar, una cosa és l'economista que es llegeix les xifres i l'altra cosa és la persona que veu el titular, no? En el meu cas. Llavors, però després que ho compara amb la seva realitat. Jo tinc la sensació, quan jo vaig a comprar el cafè, que la noia llatinoamericana, que a mi de 4, 2 parlen en català, i les altres 2 ja ho faran, tu no creus que aquesta immigració s'adapta més ràpidament que la immigració gallega o murciana, que tenen 80 anys i encara no et saben dir el bon dia? Ho dic perquè a vegades per matisar les dades aquestes, no? No t'eixes?
A veure, segons enquestes lingüístics, el 90% de la població entén el català. És molt mala sort que sempre em trobo amb aquest 10% que no l'entén. Tu te'l trobes? Jo no me'l trobo mai. No sé, i me'l trobo bastant sovint, la veritat. I Mira que jo visc a Rubí. Però jo puc viure 100% en català. bé, jo ho intento, evidentment, i si algú no m'entén, doncs passo d'ell. Però sí que és cert que per això ara que es fa bé que s'incideix en l'ús. No? És a dir, no el teu coneixement autodeclarat, que jo sempre faig la broma de va l'encastador i li diu vostè entén el català? I diu, com? Si vostè entén el català. I va, sí. No? Llavors ja té el sí, no? Avui sobre l'enquesta, perquè no és un coneixement avaluat, sinó un coneixement autoreportat. No? Respecte a això, jo volia passar a donar unes dades sociolingüístiques. Després ja passem és a dir, diguem-ne, de com són els fluxos entre una població fixa d'això, d'integració o no? I llavors primer tenim l'atracció, és a dir, nosaltres com a catalanoparlants, què atraiem? No? Sí que és cert que veiem que hi ha hi ha més catalanoparlants que fan un ús del català, és a dir, catalanoparlants d'ús, que no pas catalanoparlants d'inici, és a dir, que el tenen com a llengua materna, vol dir que si hi ha aquest diferencial vol dir que efectivament hi ha una atracció. I llavors les xifres d'aquesta nova enquesta són que el 83% dels que parlen català, d'acord? D'aquesta nova xifra del 32,6% de la població de Catalunya parla català, d'acord? Són menys d'un terç. Bueno, doncs aquesta gent que parla català, el 83% el té com a llengua materna, d'acord? Vol dir que, doncs, sense aquest 17%, que hem pogut atreure. Jo sempre pregunto, ostres, això és molt? És poc? A mi em sembla significatiu. Hi ha gent que li sembla que és poquíssim. No sé tu què en penses de que un 17% dels catalanoparlants siguin d'origen no catalanoparlant. Si et sembla molt o et sembla poc? Hauríem de veure segurament de quines generacions parlem, no? Perquè potser durant l'època del procés teníem una capacitat d'atracció, de lideratge, no? d'emmirallar-se, de pensar en el futur. Això acabarà sent un estat català i això podria sumar. No? El que acaba de venir ara, amb l'última fornada, amb un entorn que, en fi, doncs, per tant, crec que hauríem d'afinar i veure en quin moment van arribar, llavors podríem analitzar les xifres de més... A veure, jo, des d'aquest punt de vista, crec poc en la política i més en el poder dur, de la demografia, dels contextos. Perquè veiem que, en funció del territori, doncs això varia. Una altra dada, si parlem d'atracció, no? Que després parlem d'immigració, que és com la contrapart. Atracció d'aquí, d'immigrants, no? Parlem de fidelitat, que és la capacitat de retenir. Tenim que dels que parlen català, dels que tenen el català com a llengua materna, un 94% el parlen. Vol dir que hi ha molta fidelitat a nivell de transmissió. No? És a dir, els catalanoparlants, la majoria no abandonen el català, d'acord? És a dir, el transmeten. Clar, si tu juntes aquests dos fets sociolingüístics, és a dir, el fet que tenim una atracció prou significativa, potser no com alguns voldrien, no? Però que tens un 17% de catalanoparlants que venen d'altres orígens i tens una altra fidelitat, això et porta a un fet que, a mesura que passessin generacions, el català només faria que augmentar, perquè si tu retens els teus i en canvi n'incorpores de nous, no? La lògica et porta. I llavors, per què no veiem això? No? Perquè la reculada del català no s'explica per fets sociolingüístics, s'explica per fets demogràfics. I llavors aquí és on el fet demogràfic té la importància. I llavors aquí és on hem de parlar llavors de les dues potes. No? Una mica aquesta és la idea el fet demogràfic és el que explica la reculada del català, perquè el fet sociolingüístic és favorable a nosaltres, de moment. De moment. I comença a haver-hi canvis de patrons, perquè al final hi ha una relació entre demografia i sociolingüística. És a dir, tu integres en el moment en què tens capacitat d'integrar, perquè A s'integri a B, B ha d'existir, punt número 1, i B ha de ser suficientment gros, més que A, com si diguéssim, no? Evidentment, hi ha unes tendències, abans dèiem això, durant l'època del procés, doncs aquell immigrant que vol que el seu fill progressi entenia que, jo a Rubí ho veig, gent que parla en català als fills i tenen un accent que no és català de casa. No? I dius, hòstia, i encara avui dia. I veig el Ramon fa cara de no creure-s'ho, però jo... però jo encara m'ho trobo, jo encara ho sento, això, no? I penso, vull dir, encara hi ha un prestigi, no? Ara és veritat que a mesura que passem a ser un terç de la població, a menys que aturem aquesta tendència, també, clar, la capacitat d'atracció, també hi ha casos contraris, no? Pares que no tenen una fermesa nacional i que potser diuen, goita tu, no? Total, pel que queda, no cal transmetre'l, no? Sobretot quan hi ha parelles
no? Quan un s'emparella amb gent de fora. I clar, com més anem minoritzant-nos relativament, encara que siguem ferms amb el tema lingüístic, probabilísticament, no? Més opcions hi ha de que t'aparellis amb l'Argentina que acaba de dir, vull dir, no sé, els que teniu Tinder o el tal, vull dir, allò és una massacre. Vull dir, el 90% són de fora. Doncs clar, tu per molt ferm que siguis, hòstia, has d'anar allà, no? Aviam si on hi ha la 33, on hi ha la 33, no? En Sergi l'ha trobat, però és un tio ben parit. Però clar, els altres, hòstia, maldem. Clar, o sigui, aquí hi ha una relació entre capacitat d'atracció i demografia. És a dir, tu, si ets potent, pots atraure. Després hi ha factors també de prestigi cultural. Vull dir, al País Valencià sí que, perquè ara ens estem centrant al Principat, però al País Valencià sí que hi ha una pèrdua bastant important de la transmissió que no s'explica en inicis per immigració espanyola, sinó també perquè, que també és un altre factor, sí, sempre hi ha la conjunció, però perquè no té el prestigi que tenia a Catalunya, etc. No? Sempre hi ha aquest tema. I llavors jo volia passar ja a parlar de les dues potes, perquè com que ens han escurçat el temps, ja comencem. Tema d'immigració, que és un tema molt parlat i per tant intentarem dedicar més al tema de natalitat. Jo pel que fa a immigració, aquí sí que faig una mica de publicitat, perquè és que aquí el president l'Oriol de Marcos i un servidor vam crear un web que podeu veure al vostre mòbil mateix, que es diu dadesnacionals.cat, que allà podeu veure les dades de l'IDESCAT, que l'IDESCAT són estranyíssimes de trobar i d'entendre, llavors la població general no entén, d'acord? I evidentment no surt cap polític mai a mostrar la realitat, perquè els polítics viuen d'amagar la realitat més que no de pas de mostrar-la, o potser perquè ells mateixos no la coneixen, que segurament és bastant això. I allà podeu veure les dades del cens, per tant oficialíssim, l'estructura de cada municipi de Catalunya, qui ha nascut a Catalunya, qui ha nascut a altres llocs de l'Estat i qui ha nascut a l'estranger, l'estranger entenent de fora de l'Estat, per franja d'edat. I llavors allà s'entén una mica quines són aquestes dinàmiques demogràfiques. Aquí volia dir que la diferència entre l'aproximació d'un demògraf i l'aproximació d'una persona que es preocupa per la llengua és que quan mirem immigració, nosaltres, els que ens preocupem per la llengua, no hem de mirar el saldo migratori, és a dir, la idea aquesta dels que entren i els que surten, i el diferencial. No? Hem de mirar a la immigració bruta, sense descomptar els que se'n van, perquè al final, si t'entren, l'última enquesta del 2023, 300.000 persones i se te'n van 150.000 a Catalunya, és a dir, ens entra cada any un Hospitalet i se'n va una Lleida, tu no has d'ensenyar el català aquest diferencial, no has d'ensenyar català a tots els que han arribat, entens? Que tot el punt clau, és a dir, el diari Ara, sorprenentment, publicava aquesta setmana que el 10% de la població de Catalunya ha arribat posteriorment al 2021. És 800.000 persones. A mi em fa una mica riure, perdoneu, quan parlen de cursos de català. Quants cursos de català has de fer per arribar a 800.000 persones? És que és una barbaritat. O sigui, això, la idea aquesta de tot és pressupost, tot és esforç pressupostari. No. Sí. També és veritat que només que ho fessin una mica millor, això dels cursos de català, perquè, clar, jo 3 persones, un italià, una noia txeca i un americà, tots es van intentar apuntar i no hi ha collons. És que no hi ha collons, és que es penja el servidor, és que no hi ha lloc, és que allò és el joc de la fam per aprendre català. No, una gent que li hauríem de fer... Vull fer un contraargument, perquè aquest és un argument que sento molt. Doncs perquè és veritat, perdona, per això el sents molt... Sí, bé, sento molt, però jo no estic d'acord, perquè em sembla un argument socialista. I t'explicaré per què. Perquè si realment la gent volgués aprendre català, hi hauria un mercat. I el mercat privat podria cobrir aquesta demanda. Més tenint en compte que els costos de poder fer aquests cursos, especialment online, són baixos. Vull dir que fins a quin punt hi ha una demanda realment intensa, perquè si no, si tot aquest mercat l'ha de cobrir el sector subvencionat públic, és perquè potser la demanda no és tan forta. Doncs potser són hackers espanyols que fan caure perquè ningú s'apunti al català. No, perquè aquí parlem dels cursos del Consorci. Però si realment hi hagués 800.000 persones que volen aprendre català i estan disposades a pagar, hi hauria tot un mercat privat de... Aquesta és una mica el parèntesi de dir, és un argument una mica socialista que no creu en el lliure mercat, com si diguéssim. Sí, no, i després hi ha el paper de les administracions, no? Que si tu fins i tot per esporgar l'arbre haguessis de menester el català, si no tens una feina a l'administració, doncs potser hi hauria més mercat i podríem obrir algú d'aquí una app i forrar-nos. No? Clar, generar valor econòmic al català també ve d'aquí, no? De que tu, el català, et generi, diguem-ne, un benefici econòmic. Que ja existeix estudis
fets que veuen com aprendre català, especialment en feines de qualificació alta, no les de qualificació baixa, ens reporten un major salari o majors condicions, etc. Vull dir, com a mínim, estudis fets amb dades de fa 10 anys, això va canviant molt ràpidament, potser no seria igual. Respecte al saldo que deia, hi ha un concepte de saldo lingüístic, que és molt interessant, per la gent que no ho conegui, que és que, clar, si se'n van 150.000 persones i te n'entren 300.000, el que pot passar és que tens un saldo, t'ha augmentat més la gent, però en canvi, a nivell de català, tens menys gent que sap català. Perquè per molt que la gent que se'n vagi no sigui catalana, és a dir, la immigració de catalans a l'estranger qualitativament és important, però quantitativament no és tan important, potser tens un argentí que feia 5 anys que vivia aquí i entenia el català, entens, Will? I fins i tot podia dir-te alguna frase. Si aquest se'n va i te n'entra un argentí nou, el saldo lingüístic és negatiu. No? Perquè hem d'entendre que al final el coneixement d'una llengua no és 0-1, no? És a dir, o el saps o no el saps. És tot un seguit de matisos on ve des del coneixement passiu, que és entendre'l, el coneixement actiu però a nivell, no? Etc. Llavors el saldo lingüístic, en aquest sistema d'un constant entrar i sortir gent, ens és negatiu. Per tant, és important parlar de la immigració bruta, no només del saldo, en aquest sentit. Això, quan veig aquestes gràfiques, sempre em fa pensar, escoltem, doncs, abans parlàvem de l'escola i per tant aquí s'hi aboquen uns recursos públics i això són els impostos de tots, això és per descomptat. Però com que hi ha aquest moviment, també penses, no ens esforcem tant o no ens capfiquem tant, no? És a dir, estem segurament en un moment en què Europa canviarà, no? Pel que estem veient, no? La immigració massiva és un perill pel teixit social, és un perill perquè poden sorgir guerres civils, és a dir, per tant, Europa haurà de canviar, ja ha fet aquesta cosa del exit, no sé com es diu, que has d'entrar i sortir. Com a catalans, potser no som els que som, repleguem-nos fins que s'acabi aquesta globalització, que no ho decidirem els catalans, però es decidirà per nosaltres, i per tant repleguem-nos, sobretot, casem-nos entre nosaltres, parlem en català sempre amb tothom, però oita, com que ja marxaran i com que més els fotran fora i no serem nosaltres, ho dic també perquè simplement, no per fer wishful thinking, perquè això és el que ens va portar, ens ha portat el wishful thinking del procés, dels 10 anys de procés sobiranista, ens va portar això. Però sí per esmorteir una mica aquesta desmoralització de la gent, que clar, potser no pensa tant, no està pendent del tema, però veu aquestes dades, i llavors és quan diu, bueno, doncs tant per tant, no? Clar, jo en cap moment faig discurs pessimista, jo soc molt optimista, de fet, amb el nostre país. Sí que crec que és molt important la idea d'agrupar-se, crec que tu has utilitzat una altra paraula, però també era positiva. És important utilitzar paraules amb connotació positiva, és agrupar-se, és una cosa bona, enfortir-nos. Més tenint en compte que aquest exterior no és la idea aquesta de l'immigrant que ve i es queda, sinó és un immigrant en gran part desarrelat i que és mà d'obra purament i estrictament, és un factor productiu. No és una persona amb arrelament, etc. No? Que això a mi em sembla distòpic. Jo crec que ja, fins i tot des del punt de vista ètic, hem de combatre aquest sistema, més enllà del que hem comentat abans del sistema del benestar. Llavors, és molt important, també perquè en situació de minoria demogràfica pot passar que ja passis, en comptes d'integrar, desintegrar-te tu. Que, de fet, aquesta enquesta d'usos lingüístics del 2023 ja mostra que en la població jove tenim que l'ús és menor que els de llengua inicial. Per tant, ja comencem a veure primeres generacions on passa una mica al contrari. És la pressió demogràfica al capdavall. Aquí hi ha un concepte que, a veure si jo tinc èxit en què s'extengui, que hi ha una cosa que es diu la corba Laffer en economia, que l'explico molt breument, que és la idea que si tu poses 0 impostos, recaptes 0, però a mesura que augmentes la taxa d'impost vas augmentant la recaptació. Però arriba un punt que ofegues de tant impost i cada vegada en recaptes menys. Per tant, és com arriba un punt òptim i després baixes. Amb la integració i amb la immigració passa més o menys el mateix. És a dir, al punt en què tens una mica d'immigrants en un entorn homogeni, integres, d'acord? Augmentes immigrants, els vas integrant. Per tant, vas augmentant el nombre de nous catalans, això que se'n diu ara, no? Però és que arriba un punt que això es reverteix perquè són tants quantitativament que fan clústers que li diuen en economia, és a dir, guetos, parlant popular,
perquè és una manera d'arrelar-se, no? Vull dir que, és a dir, jo ho entenc. Jo quan vivia a París, i vaig estar 3 anys, anava al club blaugrana, vull dir, a la penya blaugrana perquè m'hi sentia com a casa. És a dir, és una tendència natural de l'home, malgrat tots els discursos individualistes, a arrelar-se en algun lloc i sentir-se com a casa. Llavors, si estem a la part de baixada completament, és a dir, estem a la part on tenim tants nouvinguts, tants immigrants, que menys tindrem més nous parlants, d'acord? I de fet, jo he vist, jo tenia una amiga que era d'Uruguai i que es va integrar quan va arribar perquè era l'única classe pràcticament immigrant, parlava català, i ara veig al cap de 20 anys i ja no parla català perquè ja han vingut tants compatriotes seus que ha pogut fer el seu gueto. Per tant, és un cas clar de com, és a dir, regular la immigració també és afavorir la integració, d'acord? És a dir, forma part de la política d'integració. Dir, escolta, no hi ha de ser tants. De fet, ja fins i tot, no només és la quantitat, sinó també la varietat, d'acord? Passa que de vegades, jo vaig per Vic perquè la meva dona és d'allà i veig alguns magrebins que parlen català entre ells, d'acord? I a mi sorprèn, dic, és estrany perquè els dos aparentment són magrebins. I després penso, segurament un és amazic i l'altre és aragoparlant, i llavors la llengua en comuna que tenen és el català. Hi ha un paper que es fa l'estudi a Alemanya. A Alemanya als anys 60 va rebre molta immigració d'espanyols, italians i iugoslaus. I a Alemanya feia un sistema de quotes, d'acord? Però les quotes no eren per immigració, eren per lloc d'immigració, que això és molt interessant i penso que s'hauria d'explorar, com si diguéssim. I llavors el que feia, aquest paper explotava aquest fet, per veure com en llocs més diversos s'aprenia més alemany perquè era la llengua comuna. Llavors, el que també perjudica molt a la integració és que el mateix gent del grup etnolingüístic X, perquè nacionalitat i grup etnolingüístic no és el mateix. Llatinoamèrica són moltes nacions, en principi, però és un mateix grup etnolingüístic, no? Llavors, que es creïn aquests grans contingents d'una sola grup etnolingüístic dificulta encara més. Per tant, no és només reduir la quantitat, sinó també afavorir la varietat. Hem superat de llarg. Per exemple, els que llatinoamericans són un 50% de la immigració i són d'una única parla. Que, a més, ja hi havia un grup etnolingüístic previ aquí, no? Vull dir, plou sobre mullat en aquest sentit, no? Has trobat un argument positiu als expats, que dilueixen la bossa de castellanoparlants. Però això és veritat, que en el seu moment van venir molta gent d'Espanya i parlaven tots la mateixa llengua, però és que ara són moltes tribus, no? I anem a una Catalunya de moltes tribus en què els catalans, com que la taxa de fertilitat dels castellans no és molt millor que la nostra, o és pitjor, doncs els catalans podem mantenir-nos en aquesta tribu majoritària dintre d'una fragmentació. No? El problema és que la fragmentació... És a dir, s'ha de treure profit, però el problema és que la fragmentació no és tanta com la gent es pensa. Perquè, clar, la gent tendeix a mirar-ho tot des del punt de vista estatal. Llavors mires i la principal nacionalitat és la marroquina. Però si ho veiéssim des del punt de vista lingüístic, és que la immensa majoria dels immigrants són hispanoparlants, castellanoparlants, no? Que a més l'espanyolisme és llest intentant integrar-los en el seu projecte. Amb menor o major d'èxit, jo crec que prou èxit en alguns casos, especialment els veneçolans, que van amb la polsareta de Vox, és una cosa absolutament increïble, i llavors no han tingut aquestes condicions de fragmentació tant. I allà on s'han donat aquestes condicions de fragmentació, es veu que la integració ha estat major. De fet, hi ha un paper d'un que és italià, Antonio Di Paolo, i que no és nacionalista català, que estudiava temes lingüístics a Catalunya i va mirar qui tenia més propensió a aprendre català de diferents regions mundials. L'italià no era. No. Ella parla molt bé. Ell sempre diu que no és una excepció. Però de grans regions, endevines quina era la que té menys propensió a aprendre català? Menys. Què dieu vosaltres? Sí. Correcte. Correcte. Normal, perquè no han de fer cap esforç i la gent ve aquí a Llatinoamèrica. Llavors, i això diguem-ne que controlava per altres factors, és a dir, no és que simplement fer una simple correlació, sinó que controlava per altres factors. Bé, tampoc és tan evident, perquè sempre pots dir la distància cultural és menor, han de fer menys esforç, han d'invertir menys temps, però hi ha l'altre factor, que és, en canvi, la necessitat és molt menor. Bueno, i també perquè els catalans els hi canviem la llengua, que són burros. Perquè estem bilingüitzats, i això també forma part, no? Perquè som un país ocupat. I llavors, bueno, al final,
aquest tema de la immigració, l'ideal és tenir-ne menys, tenir-ne més variat i, sobretot, estabilitzar. Perquè és que no hi ha cursos de català ni cap política que un govern autonòmic pugui fer, i m'atreviria a dir ni un govern estatal, que pugui fer front al fet que cada any hagis d'ensenyar català suposadament a 300.000 persones que et venen, que de fet no tenen incentius a aprendre'l perquè molts tenen un horitzó temporal molt curt d'estada. És la dada de rotació? Jo tinc la dada del 2023, que és aproximadament, això ho va calcular el Marc Aragonès, 300.000 que van entrar i 150.000 aproximadament que se'n van anar. L'estadística del 24 crec que no ha sortit, però sortirà d'aquí molt poc. L'INE té el calendari, crec que surt al desembre, per tant estigueu atents a les xarxes que la direm. I us puc dir l'acumulat, des d'aquest recent boom demogràfic, que és que han arribat més de 4,5 milions de persones i se n'han anat vora 3 milions, d'acord? Clar, no hem d'ensenyar català al diferencial, hem d'ensenyar català a 4,5 milions de persones, en un país que ja venia de ser 50-50. Per tant, al final, desenganyem-nos. Algú que digui que està preocupat per la llengua, però no fa cap mena d'acció per reduir dràsticament els fluxos migratoris, o és un farsant o és un numèric, o les dues coses. Sí, o té interessos econòmics o té interessos econòmics. O de partit. I en aquest sentit, sap greu perquè suposo que amb el tema de la natalitat es poden trobar idees, es pot ser imaginatiu, es poden trobar algunes solucions, però amb el tema de la immigració, amb el que hem vist, aquí només hi ha una solució, que és un estat català i fer fora a qui es consideri, o una crisi econòmica de cavall que faci que molta gent marxi perquè vagi a buscar feina a un altre lloc i que potser només es quedin els expats perquè continuen tenint recursos i fa sol. No? Jo aquí tinc la meva pròpia visió, que potser aquí sí, el públic, alguns la compartiran i altres no. Jo no crec que calgui fer fora, en el sentit més estricte del terme, a ningú, perquè només que restringíssim les arribades, la pròpia dinàmica, que recordem, és que cada any també se'n van 150.000, la pròpia dinàmica ja et porta a reduir la població. I a més amb un fet qualitatiu molt important, que és que se'n van aquells que no tenen cap intenció d'arrelar. Perquè sempre dic, ostres, si ara qui s'ha de posar a deportar és l'estat espanyol, és que et farà fora els pocs que parlen català. Que això ja va passar quan els fets del 2019, la tardor, que van haver els disturbis, van fotre fora un magrebí que justament havia participat en les manifestacions a favor dels presos. Vull dir que això també, crec que el mercat té aquesta virtut que destria el gra de la palla, com si diguéssim. Llavors, tallant el flux d'entrada, el flux de sortida és voluntari i és qualitativament molt millor. Però, evidentment, cadascú tindrà la seva opinió respecte a això. Llavors, ara crec que hem de passar a la natalitat, perquè era importantíssim. Aquí jo diré unes quantes dades, d'acord? Perquè les tenia apuntades i les volia dir. Ja s'ha dit el tema que a partir del 80 és quan passem del superemplaçament a Catalunya, i el 82 va caure molt ràpidament. No és només que caigués i s'estabilitzés, sinó que va caure el 82 i estàvem per sota del 1,6. Penseu que l'1,6 és més o menys la mitjana dels països occidentals en aquest període d'hivern demogràfic que hem tingut. Vol dir que vam passar d'estar primers a la Lliga a estar en descens, com si diguéssim directament, molt ràpidament. I a Renaixença Demogràfica, per posar en relleu també la nostra tasca, vam fer una projecció hipotètica del passat. Què hauria passat si Catalunya hagués caigut del reemplaçament, sí? Però s'hagués estabilitat en la mitjana dels països occidentals. És a dir, no hem arribat a l'1,2 que hem estat durant tants anys, fins i tot als anys 95 estàvem a l'1,14 o una cosa així. Ara ja hem trencat terra i estem a l'1,08, però estem parlant de valors molt baixos. Haguéssim baixat, però ens haguéssim estabilitzat a l'1,6. Llavors passa que, per tant, a partir del 82 fins actualment, que són 43 anys, hauríem tingut mig milió de catalanoparlants més, d'acord? És a dir, si els catalanoparlants no haguessin baixat d'aquesta taxa de fertilitat, que, insisteixo, és la mitjana occidental, no estem parlant ni de valors com als Estats Units o França, que estaven a l'1,9, 1,8. Diguem-ne, una taxa mitjana. A la llarga
en aquests 43 anys tindríem 500.000 de catalanoparlants més. Per què? Per un doble efecte. L'efecte directe de gent que no ha nascut i l'efecte indirecte. Portem tants anys que hi ha gent que no ha nascut de gent que no ha nascut, m'explico? No? Perquè a partir del 2005, doncs, la gent que no va néixer al 83, no? Aquesta és una mica la idea. És aquest efecte exponencial que el president parlava. Com seria el país, no? Amb 500.000 de catalanoparlants més joves, no? És a dir, que seria una altra història. I en aquest sentit, com que normalment veiem que hi ha una mena de relació entre catalanoparlants inicials i catalanoparlants d'identificació de 100 a 15, és a dir, se'n guanyen 15, com si diguéssim, se n'integren 15, una mica és aquesta relació. Per tant, també s'hauria integrat més gent, perquè haurien tingut més base on integrar-se. I llavors jo sempre dic que no existeix una dicotomia entre integració o natalitat. No? La millor política d'integració és la natalitat, perquè crees la base, no? O sigui, els meus fills fan que el fill de no sé qui s'integri la catalanitat, perquè hi ha una base on es poden integrar. Si no estiguessin els meus fills a classe, és que què s'han d'integrar, no? Aquesta és una mica la idea. No és una dicotomia, o sigui, és una relació directa. O sigui, per tant, en total estem parlant de 600.000 catalanoparlants en aquesta casuística de... Escolta, no estem dient de ser com Israel, Estem de ser com Hongria, ser com... No? Vull dir que és fort. Sí. També animaria més gent a tenir fills, perquè a vegades hi ha aquesta por, no? És que portaré el meu fill a l'escola i es trobarà el que es trobarà, no? És que es trobarà minoritzat, és que es trobarà, no li faran bullying, si és que no li prenen l'esmorzar. Clar, sí. Si això, tu dius, no, és que el meu nen anirà a l'escola i serà un català més i tal dia farà una Clar. Això també desincentiva molt de dir, no? La paternitat, no? Totalment. Clar, vull dir, espanta molt quan vas a una escola i veus segons quin panorama, o quan vas a una altra escola i direu, ostres, doncs aquí puc tenir un fill, no? També aquí, perquè, o sigui, de vegades, el Víctor, i jo estic totalment d'acord, em comentava, important no ser pessimista, d'acord? Llavors, ara parlo del passat, d'acord? Però no per fustigar-nos, hòstia, quina llàstima que no ens vam situar a la mitjana dels països occidentals i vam haver d'anar a la cua, no? No és per fustigar-nos, és perquè entengueu que fins i tot en contextos, és més, especialment en contextos de baixa natalitat, un petit canvi és molt gros, d'acord? És a dir, perquè ens entenguem, passar de 2,8 fills per dona a 3,3 fills per dona, proporcionalment no és gaire, però passar de 1,1, estem ara, passéssim a 1,6 com està a França, és que pràcticament un 50% més. És una barbaritat, no? Llavors, clar, ara estem en un context on tothom, absolutament tothom, en el nostre país s'està suïcidant. Quan dic tothom, vull dir tots els grups etnolingüístics, fins i tot els aragoparlants, que estan caient en picat. Ja no parlar dels castellanoparlants, que estan també, vull dir, tot cau a trossos. Mantenir-se dempeus fa que siguis, diguem-ne, l'últim que queda allà. De fet, a Renaixença demogràfica també vam fer una cosa més futurible. D'acord, això ja ho hem passat, no podem anar a l'any 82 i canviar els fills que no vam tenir. Llavors, avui, a dia d'avui, què passaria si passem la taxa de natalitat de la que tenim, és pràcticament 1, a 1,7, d'acord? 1,7, vull dir, hi ha països que encara hi són aquí, França pràcticament hi és, i fins fa 4 dies està constantment per sobre, I fins i tot quan destrien nacionals d'immigrants, Vull dir que també es fa, igualment estan per sobre l'1,7. Per sota el 2, però per sobre l'1,7. No és una bogeria. Doncs tindríem que immediatament naixerien 42% de catalanoparlants, d'acord? Si a dia d'avui els catalanoparlants passem a tenir 1,7 fills per dona, no és res espectacular, passem a ser un 42% dels naixements que són catalans. Això és avui, I en segona generació, suposant que la immigració i la integració s'equilibren, per tant, el fet immigratori sempre és importantíssim, que són neutres, d'acord? Per tant, que pot haver-n'hi, s'equilibra l'assimilació amb la integració. En segona generació, en aquest cas, passem a tenir 55% de nascuts catalanoparlants. Vol dir, és que clar, és que no es pot fer res, estem minoritzats, no... Sí que es pot, sí que es pot. Tu no és que controlis una mica el teu país i augmentis una miqueta la taxa de natalitat, en 30 anys tens 55% dels naixements catalanoparlants. No parlo ni tan sols dels bilingües, no? Que és una altra categoria. És un altre país. És a dir, és com una mena d'esperança cap al futur. Coi, és que no ens hem de posar en plan Gaza, en plan...
4 fills per dona, m'enteneu el que vull dir? Que són les taxes que tenen allà. Estem parlant de posar-nos dins dels que estem malament, els que no estem tan malament. Crear una cultura, que això, tu me n'havies parlat molt, no? D'aquesta idea. Bueno, de represtigiar, això ho hem parlat també amb la Dolors quan va venir amb en Guillem al podcast, no? De quin prestigi té avui dia ser pare o ser mare, no? I segurament en el cas d'Israel, que veiem al principi, doncs allà se li dona un prestigi social i aquí no, no? Clar, això es pot revertir culturalment d'alguna manera, no? I jo crec, i aquí és on jo sempre intento, potser és un futur optimista, un optimisme una mica naïf, però bueno, jo m'hi agafo, que és aquest tema dels robots, que abans ho he preguntat i no m'ha volgut agafar la mà, però jo penso que sí, és a dir, diu, faltaran llocs de treball, bueno, ja veurem. I ell mateix ho deia, no? Fa 50 anys ens tiràvem dels cabells perquè hi haurà massa gent. Com, no sabem, d'aquí 25 anys, com la revolució de la intel·ligència artificial, com això canviarà, no? I pot ser, doncs això, no? Que tinguem uns robots que es diuen Optimus o es diguin com siguin, que valguin 25.000 euros o 30.000, que és el que val un cotxe, i que et facin totes les tasques de casa, no? I llavors, però això no només això, sinó que la humanitat que que sempre ha hagut de treballar a l'hemisferi esquerre, diguéssim, no? I calcular, tot això ho faran les màquines. I ens voldrà dir que també, com a humans, tindrem l'oportunitat de desenvolupar l'hemisferi dret. Perquè l'altre ja ho faran les màquines, a més a un cost molt, molt, molt reduït. I els serveis que avui dia ens costen molts, com, no sé, típic, no? 150 euros fer la declaració de renda, bueno, o més, però valdrà molt poc, perquè tot això ho faran les màquines, no? Llavors aquí crec que hi ha una oportunitat perquè represtigem el concepte de família gràcies a l'ajut de que molts costos aniran a la baixa, de que potser hi haurà un ajut familiar que no necessàriament serà una filipina que educa el teu fill en castellà, sinó que sigui un robot que parli com el Miquel del Waze, que puguem inclús recuperar la fonètica antiga catalana, perquè la programarem, per tant, per què no? I podrem fer que les famílies tornin a entendre, no, és que podem, primer, tenir més fills perquè ens ho podem pagar, perquè tenim qui ens ajudi a casa, i a més tenim un Miquel que a més té aquí tota la biblioteca d'Oxford i tal, i que pot llegir els contes en català clàssics. Bé, doncs per què no? Ara, necessitem, com a societat, enfocar-nos cap aquí, i dir, anem a intentar tenir una societat que creï les condicions perquè aprofitem aquestes oportunitats que ens dona la intel·ligència artificial i no aquest model que tenim tercermundista, que sembla que som els únics que no ens n'aprofitarem. Jo aquí la meva posició és molt escèptica i obertament accepto que no sé res respecte a quina és la solució. Que jo en sento moltes, el tecnonatalisme, per exemple, una mica... Crec que el que tu comentes sí que pot servir molt per la immigració, també pel coneixement de català, però no sé si toca l'arrel del problema de natalitat. Una frase que m'agrada molt, que em va dir un dia el president de Renaixença Demogràfica, és que al final tot l'ajut material, perquè això crec que s'inclou dins l'ajut material, que també polítiques natalistes, que ara vull fer una pinzellada, és l'adob perquè creixi la planta, però no és la llavor. Llavors la llavor és, un canvi cultural. Abans s'ha parlat de religió, la religió és un fet cultural potentíssim, però no deixa d'emmarcar-se, potser. I realment jo accepto que no tinc clar quina és la solució. De fet, el que està clar és que ningú la té, perquè ningú ha pogut sortir excepte Israel, no? Vull dir, i també he de dir que això dona peu a una segona escola de tardor l'any que ve per veure si tenim noves solucions respecte a aquest fet. Jo crec que el tema de la religió evidentment és un fet, però el que apuntava el senyor Montserrat, que deia la religió ja l'hem tingut, ja ha passat, ja no ens hi enganxarem per aquí. Jo crec que hi ha gent que sí, que encara es pot... Però per mi sobretot és un tema de propòsit i d'optimisme. És a dir, jo crec que és l'optimisme. Jo veig amb optimisme el futur, voldré tenir fills, perquè tindran millor educació, perquè els veuré créixer, perquè em generaran felicitat, perquè aquests sacrificis els compensaré per tot el creixement espiritual, si voleu, per tot l'estímul afectiu que em produiran, ja que, com que ja no els vull per treballar al camp, alguna altra cosa m'han de donar. I ha de ser això. Però clar, estem contínuament, si nosaltres com a generació hem perdut, jo no sé les dades, però l'altre dia remenant,
respecte als nostres pares hem perdut un 25-30% de poder adquisitiu. No sé si algun economista em corregirà, però més o menys va per aquí, Oriol? Sobretot si tens en compte el preu de l'habitatge. Sí, no? Clar, imagina, no? Amb quin optimisme veus el futur, no? I si ells ja van tenir 2 fills de mitjana o 1 i mig, què hem de fer nosaltres? No? El que hem de fer nosaltres és un esforç sobrehumà. Jo, mira, aquí he de dir... és a dir, he pensat molt sobre el tema material. Perquè d'una banda, la realitat empírica em diu que de poc serveix, no? Fins i tot jo faig diguem-ne, estudis economètrics sobre factors que afecten la natalitat a Catalunya en base a dades del CEO i veig que la potència estadística de la religió és potentíssima i després les altres tenen molt poca potència estadística. No? Llavors, clar, aquí és com la part de dir ostres, és que potser posar-nos a fer polítiques pro família no serveix per res. No? Però jo crec que s'han de fer per 2 motius. El primer és l'exemple Orbán. Independentment d'Orbán, pot agradar més o menys, però la seva política natalista, que és la més que ha implicat un esforç pressupostari més alt de tot el món, o sigui, 6% del PIB dedicat a política pro família, ha tingut efectes realment petits, no? Però clar, què acabo de dir jo abans? Que un efecte petit en un context de tan baixa natalitat és molt important. Per tant, si un seguit d'esforços pressupostaris ens passen d'estar de 1 a 1,3, no és un fracàs, és un 30% més, d'acord? I no és un fracàs que aconseguim 10.000 catalanoparlants més cada any. Coi, saps? A més, amb aquest efecte exponencial que té la natalitat. Això és el punt número 1, d'acord? Que després es pot pensar com es dissenyen exactament aquestes polítiques, no? IRPF, no? Que ara l'Orbán va molt per aquí, etc. Però després té un altre punt que per mi també és interessant, que és que la política pública no només senyala un fet material, també senyala un fet de voluntat social, d'acord? Llavors, quan tu fas esforços en una direcció, estàs dient que això és bo. I el prestigi que dèiem. I estàs prestigiant, és a dir, potser a curt termini baixar l'IRPF de les mares té poc efecte, però el que està senyalitzant és que és bo socialment les mares i se les ha de premiar. És un premi, potser no és un incentiu, és un premi, d'acord? Però estàs generant una cultura, clar, però és que la cultura a curt termini no hi ha canvis mai, és una cosa de... no? Vull dir que està d'anar mastegant. Per tant, en aquest sentit, jo sí que seria favorable a endegar tot aquest tipus de reformes. Ja podríem posar un capítol a part de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que és una propaganda incessant anticatalana, no? Perquè es va en contra de la natalitat. Llavors, posar-se aquí crec que sí que té sentit, perquè potser nosaltres no ho hem capturat a nivell curtterminista, però llença, no? O sigui, llença un senyal, no? Està dient, ostres, que això és positiu socialment. Per què estàs posant impostos al tabac i impostos a l'alcohol? Perquè estàs dient que això és dolent, no? I ja perquè després a nivell sanitari també té els seus costos. Llavors, per què estàs il·legalitzant la marihuana? No? Perquè estàs dient que això és dolent, perquè en realitat el mercat negre hi és, diguéssim. Una mica la idea aquesta de que la política no només és un fet material, sinó que també és un fet social i cultural. No sé si tu m'ho compres una mica. Sí, no. Després caldria veure, no? Perquè encara amb el tema de les ajudes, fins i tot les... No sé si diré una bestiesa, però surten aquests alcaldes, no? Dient per accedir a un ajut d'habitatge has d'estar empadronat tant de temps, no? I penses, tu no pots dir que has de ser nacional? Sí, per què hem d'ajudar algú que porti 11 anys empadronat? És una decisió. Oi que és una decisió ajudar-lo sense que porti ni un any empadronat, en porti 5 o en porti 10? Per què no diem, no, és que si tu no has nascut aquí no t'ajudarem, perquè tu has vingut aquí per un altre tema, no? Doncs espavila, no? Llavors, jo no sé si en moltes polítiques, fins i tot les que són més radicals, encara són molt tevis. Després em vindrà algú i em dirà, no, però és que això és anticonstitucional. Bueno, vale, que ens ho diguin, no? que ens ho tombin, no? Però ja envies aquest missatge. No? Totalment. A veure, a mi em fa gràcia alguns que utilitzen el terme nativisme com a pejoratiu. Dic, bé, ajudar els meus fills no em sembla res dolent, no? I, de fet, el que em sembla dolent és el contrari, trencar el contracte social a base de redirigir les ajudes, a part amb el tema de subvenció encoberta de certs sectors que s'ha comentat abans i és molt important.
Aquí també bueno, hi ha una inèrcia cultural, hi ha una inèrcia política, al final el Codi Civil, el Codi Napoleònic, en un context a finals del segle XVIII, on si un polonès anava a viure a Manresa el 1780, al cap de 10 anys no se'n recordava ni de què era Polònia, és el que vull dir. I el context global no és el mateix, per tant, també les lleis s'han d'adaptar. Clar, si abans es feia pensant en 10 anys pot ser nacional, és perquè abans el context realment et feia nacional. Però és que en el context de globalització, el que abans eren 10 anys, ara potser són 2 generacions. I vull dir, per dir una mica que també les coses s'ha d'adaptar, no? Les lleis estan per adaptar-se als temps, no al contrari. I amb això, que jo crec que haurem de començar a tancant, perquè la gent tindrà gana, i reprenent el que m'has dit, no? De ser optimistes, soc 100%. Cal tenir en compte, és a dir, sobretot el missatge que ha de sortir d'aquesta conversa, que és que, és a dir, a nivell sociolingüístic, ara mateix el català va molt bé, perquè té prou fidelitat encara i té capacitat d'atracció, encara, és a dir, tot això ha disminuït, no? Tant la fidelitat com l'atracció, però encara en tenim, per tant, la sociolingüística ens fa favor, i atacar la demografia són només 2 tecles, no? Són la immigració i la natalitat, i no són tecles, diguem-ne, fora de si, és simplement reduir dràsticament els fluxos a nivells, com abans hem vist comparatives, diguem-ne, occidentals, però d'altres països, i la natalitat també, o sigui, ens podem moure dins del marc occidental i millorar, i en la natalitat arribar a termes occidentals, però millors, 1,7. I ja arribarà el dia, espero, que ja puguem, diguem-ne, superar el 2,1, no? I llavors créixer. Però és que no ens cal ni tan sols això a nivell lingüístic. Estem en un context on tothom s'està suïcidant, i llavors, si nosaltres simplement anem més lents en aquesta cursa de suïcidar-se, doncs ens mantindrem. I aquesta és una mica la idea, és a dir, suïcidem-nos més lentament. Més lentament que tal. Víctor, queda una última...